La Font de Xes d'aquí de Gombrèn és un allotjament, un restaurant amb allotjament que ha estat fonda de tota la vida. Els meus pares van agafar el local als anys 75 i des d'aleshores hi ha hagut diferents transformacions. Aquests darrers anys s'ha revaloritzat una miqueta més el tema gastronòmic, el tema de menjar, sobretot a partir de que el 2009 ens donessin una estrella Michelin, però continua mantenint l'essència de fonda de tota la vida. Fa poc més d'un any vam obrir un espai annex a la cuina i el que és el menjador vell, que consisteix en tot de vidre, i llavors és un restaurant, un menjador nou, que està obert directament a la natura. Des d'aquí es pot contemplar doncs, la vall i les muntanyes. Fa gairebé 3 anys vam apostar per el tipus d'energia renovable, en aquest cas una caldera de biomassa, i llavors doncs, a partir d'aquí escalfem l'aigua i també la calefacció de les habitacions i de tot el que és el restaurant. Varios clients de Centre Europa, americans també, i són gent que són molt agraïda i saben percebre l'esforç que tu estàs fent i el teu treball, no? I això és molt d'agrair. Treballem molt per la gastronomia que donem, no? Actualment crec que és la nostra essència, perquè potser la fonda en si no té un espai en tema d'allotjament doncs, molt espectacular, però en canvi jo crec que l'espai gastronòmic i el servei que tenim, que està a un nivell altíssim, no?